Els bombers de Barcelona ja han començat les tasques de prevenció perquè les festes de Gràcia siguin el més segures possible. Han recorregut el carrer del Torrent de l'Olla, per on passarà el correfoc el proper divendres 21 d'agost, i han comprovat que els hidrants funcionin correctament. A més, un camió seguirà els diables per controlar possibles espurnes. A vegades és un test, és una espurna amb unes cortines, etc., que pot arribar a desenvolupar un incendi. La qüestió és mirar de retallar aquest àmbit que pot donar-se. També s'han apropat als carrers que s'estan decorant per informar els veïns de les mesures a prendre per evitar possibles incendis, ja que els materials amb els quals treballen, normalment fustes i reciclats, tenen una combustió ràpida. Que no estiguin massa propers a parts obertes de la finca, és a dir, finestres, porticons, etc. També s'ha de comentar que els veïnats en aquesta situació doncs, té de tindre els balcons tancats, etc., perquè si hi hagués qualsevol tipus de problema en aquest àmbit, doncs no li entri ni el fum ni el foc i no pugui haver-hi una propagació interior. Les aglomeracions són un dels altres entrebancs per als bombers a l'hora de treballar en festes com aquestes. Per això, per segon any consecutiu, en hores de màxima afluència, els carrers decorats es podran visitar només en un sol sentit.